Hola a tots i a totes, som l'Esther Peiró. Segurament que molts de vosaltres em coneixeu, però potser no sabeu que soc postgraduada en Tecnologies de l'Edició Digital. Per aquest motiu, i perquè pel que sembla, aquest Sant Jordi ens el passarem tancats a casa i envoltats en gran part de pantalles, m'ha semblat que era una bona idea fer-vos una petita introducció i una petita guia al que és la literatura digital. En cap cas no pretenc establir un debat entre literatura en paper i literatura digital. Potser sí que al començament semblava que el llibre electrònic i el llibre digital venia a menjar-se el llibre en paper i eliminar-lo, però està clar i està vist que el llibre en paper té molt futur. Però són dos sistemes complementaris i crec que està bé que coneguem més recursos i més maneres d'arribar a la lectura, als llibres. Sempre va bé conèixer i saber coses noves. Per això us faig aquest petit vídeo. Els que sou consumidors habituals de literatura digitalitzada, segurament que ja coneixeu plataformes com 24 Symbols o Nubico. Són plataformes de subscripció en què es paga una quota periòdica i a canvi d'això l'usuari es pot descarregar una sèrie de llibres en format electrònic. Perquè, esclar, segur que tots som i sou molt respectuosos amb els drets d'autor i som conscients que la descàrrega i o l'accés al material digital sempre s'ha de fer per mitjans legals. Doncs bé, aquesta seria una opció, sobretot si el que volem és tenir accés a una gran quantitat de material i si prioritzem les novetats literàries. De totes maneres, si la vostra prioritat no són les novetats, sinó simplement la qualitat literària, també teniu l'opció d'accedir a plataformes d'accés lliure, gratuït, creades per institucions públiques com poden ser les universitats. Així doncs, sense anar més lluny, la Càtedra Màrius Torres de la Universitat de Lleida té digitalitzat un volum considerable d'obres literàries en català, principalment d'autors de la zona de Lleida, però també d'alguns de fora. Aquest que us poso a la part inferior de la pantalla és el nom del lloc web. Com heu vist, per accedir a les obres digitalitzades només cal que cliqueu a l'apartat Corpus Literari Digital que trobareu a la part esquerra de la pantalla i un cop a dins cliqueu a sobre de la paraula Biblioteca escrit en color roig. Dins d'aquesta secció trieu la inicial del cognom de l'autor que us vingui de gust llegir o si no sabeu quin triar, doncs cliqueu a sobre de qualsevol lletra. I aquí podeu veure quins autors estan catalogats dins d'aquest corpus. En aquest cas hem triat en Màrius Torres. Triem qualsevol de les seves obres i com veieu la podem llegir sense cap problema. També hi trobareu obres d'autors com ara Manuel de Pedrolo o Tisner. A banda d'això, també us podeu trobar en el cas que hi hagi alguna obra dels autors catalogats que la càtedra no tingui digitalitzada, però de la qual se us en faciliti l'accés mitjançant un enllaç a un altre lloc web on sí que la hi podeu trobar. Una altra plataforma, aquesta a nivell de l'Estat espanyol, que té un gran volum d'obra digitalitzada, també és la Biblioteca Virtual Miguel de Cervantes. I dins d'aquesta, si volem trobar literatura en llengua catalana, ens haurem d'adreçar a la secció Biblioteca Joan Lluís Vives. A aquesta biblioteca hi podeu accedir a través de la Biblioteca Miguel de Cervantes o bé directament a l'adreça que veieu a sota. A l'espai Joan Lluís Vives hi ha obra més actual que el corpus de la càtedra. Així hi podem llegir autors que encara són vius, com ara Enric Casasses o Susana Rafart, que es troben al costat d'autors consagrats com Ramon Llull, per exemple. En aquest cas veieu que hem triat l'autora Susana Rafart. Entrem dins, seleccionem l'obra Antologia Poètica i ja veieu que podem entrar dins, llegir-la tranquil·lament, sense cap problema. Un altre projecte de literatura digitalitzada i d'accés lliure és el creat per la UOC, la Universitat Oberta de Catalunya, i es diu InLector. En aquest cas, InLector posa a la disposició dels lectors una obra en versió original, anglès, francès, i alhora traduïda al català o al castellà. Com funciona? Doncs és molt senzill. Simplement us heu d'adreçar al lloc que us cito a sota i a través d'una de les pestanyes que trobareu a la part superior accedireu a les diferents obres que estan digitalitzades. Si ho fem a través de la pestanya Parella de llengües, per exemple, veureu les obres classificades segons les dues llengües en què les podeu trobar. Perquè veieu com funciona, triem l'única que hi ha en francès i català, l'Illa dels Pingüins. Ens la descarreguem en format EPUB, per exemple, l'obrim des del nostre terminal i comencem a llegir. Per canviar de llengua només cal que cliqueu sobre la pàgina que esteu llegint.
D'aquesta manera teniu el mateix text en dues llengües diferents, només a un clic de distància. Tot això que hem explicat fins ara està molt bé, però tots i totes sabem que el lloc d'accés lliure a la lectura per excel·lència és la biblioteca pública. És veritat que en aquests moments les biblioteques estan tancades, però ja fa un temps que funciona l'aplicació eBiblio. Segurament que alguns de vosaltres ja hi teniu accés a través d'usuari i contrasenya. Si no, després us explico com ho heu de fer per tenir el vostre compte i poder-hi accedir. Com veieu, aquí trobem obra classificada en diferents apartats segons el gènere. Busqueu al cercador la que voleu o feu clic directament a alguna de les que us apareixen en pantalla. A l'entrar-hi ja podeu procedir a gestionar el préstec o a fer-ne la reserva. Per als que no tingueu el carnet de la biblioteca i, per tant, no teniu un compte activat per accedir a la Biblio, us deixo l'enllaç d'un post del blog de la Biblioteca d'Almenar on han penjat d'una manera molt clara totes les instruccions que heu de seguir per obtenir el carnet provisional i, per tant, accés a la Biblio. I si no us en sortiu, us aconsellen que us poseu en contacte virtualment amb la biblioteca. Fins ara hem parlat de literatura digitalitzada, és a dir, literatura resultant del fet de transformar textos que prèviament han estat editats en paper a una versió digital, o bé textos que originàriament s'han creat en format digital però que estan pensats per ser consumits com si fossin textos en paper, amb l'única diferència que els llegim en una pantalla. Ara bé, la literatura concebuda des d'un primer moment com a literatura digital no pot ser en cap cas adaptada a una versió en paper, perquè està pensada i creada des d'un punt de vista estrictament digital, i la conversió és impossible. A partir d'aquí, doncs, s'han creat obres literàries i recursos digitals al voltant de la literatura que en alguns casos s'allunyen molt de la literatura convencional coneguda fins ara i que poden ser una manera d'accedir al públic més jove o de, com a mínim, cridar-ne l'atenció. Una iniciativa trencadora és la que hem vist en aquest post d'Instagram. Es tracta d'una aposta de la New York Public Library, la biblioteca pública de Nova York, en què a través dels stories i dels destacats d'Instagram comparteix clàssics de la literatura amb text i animació, amb l'etiqueta Instanovels. El resultat és extraordinari. En el camp de la literatura infantil, també en anglès, en aquesta pàgina trobem recomanats diferents llibres digitals per als més petits que es poden descarregar als mòbils i tauletes en forma d'aplicació. La major part d'aquests, a part d'entretenir la canalla, també tenen un vessant educatiu, com per exemple aquest que es diu Who's Hiding There? It's Chipmunk. I ja per acabar, us deixo aquesta mostra de poesia digital que, com podeu veure, no té cap semblança a qualsevol poema que ens podem trobar escrit en paper. Doncs bé, tot això és el que us volia explicar. Espero que aquesta breu vídeo sigui d'utilitat. Només em queda felicitar el Club Esportiu Rocco per aquesta iniciativa que ens ajuda a fer una mica més amens aquests dies de confinament i donar-vos les gràcies per haver comptat amb mi. Fins aviat. Ah, i quedeu-vos a casa.